Usar i tirar sense danyar el medi ambient ni perjudicar la xarxa de sanejament. Este és el concepte del nou paper higiènic humit que ha desenvolupat Consum. La cooperativa valenciana ha llançat a la venda un paper biodegradable, 100% cel·lulosa i sense fibres plàstiques ni viscoses. Tot això ha tingut com resultat un material que es desintegra al contacte amb l'aigua. Sencillamente lo que hemos querido con este producto es distinguir lo que es el producto de toallitas clásico, convencional, que no se puede desechar por el UVC, del papel higiénico húmedo, que es un nuevo tejido y que sí que es desechable. Francesc Oltra, tècnic de qualitat de Consum, ha posat en evidència que el resultat d'usar una toallita convencional i el nou paper higiènic humit biodegradable és ben diferent. Després d'introduir una toallita comuna en aigua, esta continua íntegra. No obstant, al introduir el nou producte, el material es desintegra, tal com succeeix al usarla en la xarxa de sanejament. Lo que recomendamos es que sea un complemento a la higiene, ¿vale? No es un sustituto de la higiene, sino que es un complemento a la higiene. Este complemento a la higiene hace que nosotros recomendemos no más de 2 toallitas por descarga. Que pensamos que con eso es más que suficiente. El paper higiènic humit ja està disponible en els supermercats Consum en 3 formats diferents, incloent la modalitat infantil. Amb el llançament d'este producte, la cooperativa valenciana demostra una vegada més el seu compromís amb el medi ambient i s'aferma com a empresa d'economia social.